dia és una festa i ja portem 35 anys. Si les parets parlessin, dirien que a l'escola hi ha vida més enllà dels llibres, llapis i les gomes. Podrien explicar baralles i històries d'amor. S'han de fer amics, que s'espantaran al món. Les parets podrien, les terres i els exàmens, i la satisfacció de superar totes les traves. Tothom hi compartir bocades, emocions i jocs. Tothom està esforçant-nos perquè aquest any classe i entre joc i joc. Preparem un punt de festa, celebrar cada ocasió. Una per Nadal, una pels amics i perquè ens hem superat. Cada dia és una festa i ja portem 35 anys. I han passat per l'Oxelode i Noel, han vist de tots colors. I han vist com passem de guardar papers, han passat tot el Roblox. I ens han vist passar de picar